el que més ajuda, primer de tot, és parlar. El silenci, de vegades, hi ha una cita, pot ser horrorós. El fet de parlar-ho ja treu aquest dolor. Quina és la qüestió? Que quan comences a parlar, gent que no s'atrevia a parlar o que no tenia ningú amb qui parlar, comença a dirigir-se a tu i a parlar amb tu. I això ja és un pas important. Però no és només per la gent que ho està passant, de vegades també hi ha gent que no ho està passant, gent que té un amic, que té un familiar, o que no té ningú al seu entorn que ho visqui, però que està bé que sàpiga què és viure aquest tipus d'estigma. Aquests plafons que tenim aquí avui, que es quedaran al Caixa Fòrum el divendres i el dissabte, i després recorreran tota Catalunya, el que volem és que la gent vegi de primera mà quin és l'impacte de l'estigma en diferents àmbits.